Bueno, el primer minut d'or és un noi de 19 anys que desprèn molta energia i molt positivisme. Ell presenta una, que no m'equivoqui, ara si surt ja m'ho corregirà, paràlisi cerebral tetraplègica espàstica, i arrel del desconeixement una mica de la discapacitat us presentarà un projecte molt bonic que està creant. Endavant el Marc Buixaderes. Bé, hola, el meu projecte és Posa una discapacitat a la teva vida. I posa una discapacitat a la teva vida per què? Perquè des d'aquí, des de la nostra ínfima alçada, U25, podem aportar grans coses, grans valors, com poden ser la perseverança, l'esforç, la superació, i aquests valors els podem transmetre a la gent que ens envolta, que aprenen a relativitzar, a entendre que els problemes reals de la vida i importants són els que afecten a la família, els que afecten a la vida, a la quotidianitat i també a la societat, perquè ja em perdonareu, però no pot ser que truquis a un restaurant, demanis taula per 3 i et diguin, perdona, sou 2 i una cadira. Vull dir, clar, jo no sóc una cadira, jo en tot cas sóc una persona que va amb cadira de rodes. I per tant, el que vull demostrar i transmetre amb el meu projecte és això. I com ho faig? Ho faig a través de monòlegs d'humor, ho faig a través de xerrades a les escoles, que Déu-n'hi-do les preguntes que em fan, però bueno, això és una altra cosa, i ho faig també a través de el que serien xerrades a les empreses, perquè amb el meu camí de superació puc ajudar a que les empreses motivin els seus treballadors. I em queden segons per aprofitar i per dir-vos el meu començament de monòleg. Realment, l'única cosa que em passa a mi és que hi van haver unes neurones que en el seu moment van decidir anar-se'n de festa i ja no van tornar. Aleshores, doncs, convivim amb això, però sempre des d'una cosa positiva, el positivisme aquest que és tan important per tot, el positivisme que ara us deia el Luis, en part, i el positivisme que d'això. Així que posa una discapacitat a la teva vida i, sobretot, posa a consciència que no només som un marrón, també som persones, també tenim els nostres sentiments, també ens movem per inputs, no? I ara sí que us diré moltes gràcies i us deixo amb la següent ponència.